Continua augmentant el risc de rebrot a Terrassa. Aquest dilluns ja és de 690 punts. La velocitat de reproducció del virus també ha pujat lleugerament fins a 1,35. I el nombre de persones ingressades per Covid-19 continua augmentant. Al cap de setmana ha pujat en 40. L'Ajuntament de Terrassa obrirà una nova licitació per la concessió del servei de menjador escolar. Previsiblement, en el proper ple s'aprovarà l'estudi de viabilitat econòmica que ha de permetre posar en marxa aquest concurs. Així, es buscarà contractar l'empresa que es faci càrrec del servei durant els pròxims 2 anys, amb la possibilitat d'una pròrroga de 2 anys més. És una de les decisions preses aquest dilluns al matí en la Comissió Informativa de Cicles de la Vida. La Sala Moncunill acull l'exposició Lentament, una olor al fons de la teva mirada. És una selecció de 48 obres de la col·lecció Olor Visual del perfumista Ernesto Ventós. Són pintures, escultures, fotografies i vídeos amb la característica comuna de relacionar l'olfacte i la vista. Bona nit. Es disparen els ingressos per Covid-19 a Terrassa. Passen de 147 a 187 durant el cap de setmana. Són més de 40. Són 40, exactament. A més, el risc de rebrot ja s'acosta als 700 punts. Puja la velocitat de contagis i en una setmana s'han detectat 681 positius, la xifra més alta des de l'abril passat. Segueix incrementant el risc de rebrot a Terrassa i al conjunt del país. De 653 de divendres s'ha passat a 690 aquest dilluns. La velocitat de reproducció de la malaltia també ha pujat lleugerament d'1,32 a 1,35. Per la seva banda, el nombre de persones ingressades per Covid-19 als hospitals de Terrassa continua augmentant. El cap de setmana ha pujat en 40 i aquest dilluns ja n'hi ha 187. D'aquestes, 149 estan a planta, 37 més que divendres. S'incrementen 2 fins als 21 el nombre d'ingressats a la unitat de cures intensives. A la unitat de semicrítics hi ha 6 persones i en hospitalització domiciliària 11. Entre divendres i dilluns, el nombre de casos positius ha pujat en 82 a la ciutat. Des de l'inici de la pandèmia, l'han passat 13.412 persones. A la comarca en són 51.118, 639 de les quals aquest cap de setmana. En aquests 2 dies han mort 2 persones de coronavirus a Terrassa, que des del març acumula 433 defuncions. A Terrassa ja s'han vacunat 5.189 persones i encara no s'ha administrat cap segona dosi. Al Vallès Occidental sí que l'han rebut 5 persones. També ha pujat aquest dilluns el nombre de classes confinades als centres docents de la ciutat, segons ha publicat al seu compte de Twitter la regidora d'Educació, Teresa Ciurana. En total són 40 els grups confinats entre escoles Bressol, un parell, Educació Infantil i Primària, 19, Secundària, 17, una d'Educació Especial i una altra d'adults. Divendres passat n'eren 21. Els centres d'estètica reclamen certificats de desplaçament que permetin als clients canviar de ciutat per poder seguir els seus tractaments de salut. El sector no se sent especialment perjudicat per les actuals restriccions. Els tractaments que ofereixen els centres d'estètica professional són reconeguts com a servei essencial perquè, més enllà de la bellesa, proporcionen benestar i salut a les persones que el reben. Per això, les darreres restriccions establertes el passat 7 de gener i que estaran en vigor com a mínim fins al dia 24, no els han suposat grans canvis. A diferència de la primera onada i durant algunes setmanes d'octubre i novembre, ara poden obrir i treballar fins i tot els dissabtes. L'únic canvi és el confinament municipal. Per això demanen a través del Gremi de Professionals de la Imatge de Catalunya que s'expedeixin certificats de desplaçament oficials perquè la clientela de fora de Terrassa que ha iniciat un tractament pugui continuar-lo sense cap problema. Hi ha algunes clientes que han vingut i elles mateixes es fan un certificat d'autoresponsabilitat i de moment no han tingut problema, però és cert que nosaltres no podem garantir
amb el 100% doncs, que no les pugui multar o que no s'estigui fent bé. Per això nosaltres fem aquesta crida, demanem que se'ls faci de forma oficial aquest certificat perquè puguin desplaçar-se de forma segura i que ho fem com toquen. Aquest sector, que està format majoritàriament per petits negocis, ha realitzat en els darrers mesos importants inversions per adoptar totes les mesures higièniques i de protecció necessàries, com equips de protecció individual, màscares i pantalles o purificadors de l'aire. Asseguren que són espais segurs on es realitzen activitats personalitzades i individualitzades, utilitzant materials d'un sol ús. Canviem de tema, la Marató de Donació de Sang ha aconseguit a Terrassa 500 donacions. Pràcticament són les mateixes que va aconseguir l'any passat. En el global de Catalunya, la xifra s'ha quedat lleugerament per sota dels objectius fixats, 10.000 donacions. El Banc de Sang i de Teixits ha tancat la primera marató de donacions del 2021 amb la xifra rodona de 500 extraccions a Terrassa. A més, cal comptar-hi que 71 agarencs més van oferir-se a donar sang, però van ser rebutjats per incomplir algun dels requisits, com ara l'edat o el pes mínim. Aquestes 500 extraccions efectives suposen una xifra lleugerament inferior a la de l'any passat, quan van ser 505, però el Banc de Sang en fa una valoració positiva. Els motius són que, malgrat la situació de pandèmia, s'hagi complert l'objectiu de mantenir la tònica de mig miler de donacions dels darrers anys, amb l'afegit que 45 de les persones que han participat de la marató donaven per primera vegada. Al conjunt de Catalunya, el nombre total de donacions durant la setmana que ha durat la marató ha estat de 9.450, 700 més que ara fa un any. Tot i aquest augment, l'objectiu era superar les 10.000 extraccions. La Marató de Donants és una iniciativa del Banc de Sang i de Teixits per compensar la davallada de donacions que es produeix cada any durant les festes de Nadal. Abans de la Marató, hi havia reserves a 5 dies vista, mentre que després aquesta xifra ha augmentat a 8 dies vista. L'ideal en serien 10. Com que és impossible emmagatzemar la sang indefinidament, perquè s'acaba fent malbé, a Catalunya fan falta entre 800 i 1.000 donacions de sang diàries. És per això que el Banc de Sang recorda que continua fent falta donar i que tot aquell qui ho vulgui ho pot fer reservant cita prèvia al web donarsang.gencat.cat. Aliments de més qualitat i millors condicions per al personal. Aquestes són dues de les fites que persegueix el govern local amb la posada en marxa d'un concurs per a un servei de menjador escolar. Una decisió que ha estat fortament qüestionada pels partits de l'oposició. L'Ajuntament de Terrassa obrirà una nova licitació per la concessió del servei de menjador escolar. Previsiblement, en el proper ple s'aprovarà l'estudi de viabilitat econòmica que ha de permetre posar en marxa aquest concurs. Així, es buscarà contractar l'empresa que es faci càrrec del servei durant els pròxims 2 anys, amb la possibilitat d'una pròrroga de 2 anys més. És una de les decisions preses aquest dilluns al matí en la Comissió Informativa de Cicles de la Vida, celebrada, com ja va sent habitual, de forma telemàtica. Segons ha explicat la regidora d'Educació, Teresa Ciurana, la nova contractació tindrà en compte la millora d'aspectes tan bàsics com la qualitat alimentària i també les prestacions del monitoratge. La iniciativa, però, ha rebut forces crítiques per part dels 3 partits de l'oposició, que han votat en contra de portar el dictamen al ple de gener. Meritxell Lluís, de Junts per Terrassa, ha lamentat que es prengui una decisió com aquesta sense haver-ne pogut parlar encara en la Comissió de Menjadors, constituïda oficialment de manera molt recent. Per la seva part, el socialista Carlos Lázaro ha assenyalat que l'inici d'aquest procediment suposa renunciar a municipalitzar el servei, almenys durant aquesta legislatura. En aquest sentit, Ciurana ha respost que la municipalització dels menjadors escolars a Terrassa segueix sent un objectiu en l'horitzó del govern, però que, en tot cas, aquesta opció s'haurà de debatre en la nova comissió constituïda aquest divendres. Per la seva part, la regidora de Salut, Mònica Polo, ha informat sobre la campanya de vacunació a les residències de la ciutat. Una campanya que es va iniciar el passat 30 de desembre i que ha finalitzat aquest dissabte. La majoria dels centres geriàtrics de Terrassa ja han rebut la primera de les 2 dosis i els pocs que encara no ho han fet són aquells que tenen algun cas positiu entre els seus usuaris. D'altra banda, la regidora també ha anunciat un conveni per cedir a Prodis la gestió del bar dels Telers ubicat al carrer de Sant Leopold. Des d'aquest any 2021, la patronal SECOT té un nou secretari general en substitució de David Garrofer. Es tracta d'Oriol Alba, el qual ha atès les càmeres de Canal Terrassa i ens ha deixat clara la seva voluntat de modernitzar la patronal.
Oriol Alba és des del dia 1 el secretari general de la SACOT. Aquest santcugatenc de 33 anys agafa el relleu de David Garrofer, que n'ha gestionat el dia a dia des del mateix any que ell va néixer. Alba coneix bé la casa. Des del 2011 ha estat el coordinador del Centre Reempresa de Catalunya, promogut per la patronal terrassenca. La SACOT aposta així per un perfil jove que vol modernitzar la institució, donar-la a conèixer encara més i acostar-la als nous perfils d'empresari. Oriol Alba ja pensa en analitzar el funcionament de la patronal de dalt a baix, posar-la al dia i, al final del procés, actualitzar els serveis que ofereix als seus socis. Tenim el repte de modernitzar la casa, d'implementar processos interns de treball que siguin innovadors, alguns d'ells testejats ja en àmbits com els de reempresa, com us deia, la utilització de noves eines en el camp de la digitalització, de la formació a distància. Vivim en els últims anys un boom en clau d'emprenedoria i doncs sí, m'agradaria tenir oportunitat de cada cop estar més en contacte, també perquè les seves realitats i les necessitats d'aquestes noves empreses també van canviant i per tant, doncs, quan deia de definir aquesta oferta de serveis, també que sigui d'acord amb les necessitats que puguin tenir aquestes noves empreses, segurament més solucions a caire tecnològic, solucions en l'àmbit de la digitalització, la formació a distància, marketplace, àmbit logístic, etc. Molt sovint també hi ha una part de desconeixement o una mica d'incertesa de tot el paper que realitzem com a organització, com a patronal, de tots els serveis que estan disponibles, així que un dels meus objectius és justament doncs, una mica clarificar, ordenar tot el que podem fer al servei de les persones, a les empreses i als professionals, doncs, per apropar-ho més amb ells i que, sensibles a la situació que estan vivint, doncs, totes aquestes eines i tota aquesta feina que podem fer per ells sigui més coneguda. Com David Garrofer, el nou secretari general de la SACOT, és un gran defensor del potencial del Vallès i és partidari de cooperar amb les altres organitzacions empresarials del territori per reivindicar amb més força les seves necessitats. Amb Oriol Alba al capdavant, la SACOT seguirà sent una institució combativa fent propostes de millora pel teixit empresarial. El Premi Nacional de Moda de Bany té el nom d'una terrassenca. Es diu Mireia Moreno i ha aconseguit la distinció per la seva col·lecció de banyadors amb missatge ecologista. La jove dissenyadora terrassenca Mireia Moreno ha guanyat el primer Premi Nacional de Moda de Bany del certamen Mediterranean Fashion Beach. Es tracta d'un concurs per captar nous talents i que Moreno s'ha emportat amb la col·lecció Plastic Waves, composta per 8 looks, 6 de dona i 2 d'home i 2 complements. Amb aquestes peces, la dissenyadora ha volgut llançar un missatge ecologista i de protecció dels medis marins. Trobo que és molt important i a part a la platja és un lloc on podem llançar un missatge de reivindicació, no? Perquè tots estem allà asseguts i anem mirant els banyadors, també vull dir, trobo que és un bon lloc. I per exemple, doncs, vaig fer 3 estampats en els quals es pot veure el contrast d'aigua cristal·lina i la brutícia, no? Però d'una manera elegant i tot posicionat perquè afavoreixi la figura de la dona, que això ho intento que sempre estigui present. La passió de Moreno per la moda li ve de família. Els seus avis tenien una fàbrica de roba interior i des de fa 24 anys la seva mare porta la botiga Glòria Íntima al barri de Sant Pere. Jo suposo que al veure-ho des de petita pues, m'encanta i és una passió que tinc. Llavors, doncs, bueno, al final, com la corsetària i el bany són com germans, no? Diguéssim, doncs bueno, m'he volgut especialitzar en això i trobo que és molt maco. I m'agradaria doncs, plasmar els estampats, doncs, això, l'ecologisme i tot, perquè trobo que és algo que no s'ha fet i que és important. Aquest Premi Nacional de Moda de Bany li obre moltes portes a aquesta dissenyadora fan dels banyadors de Dolores Cortés. La primera, la possibilitat de fer un màster. La segona, el poder comercialitzar, molt probablement, la seva primera col·lecció a través d'alguna marca aquest proper estiu. El Terrassa de Futbol Club ha retornat al camí de la victòria després dels resultats negatius de les darreres jornades. Aquest canvi de tendència ha fet que l'equip agarenc es torni a situar en zona de play-off descens. Ha estat possible gràcies a derrotar el Valls pel resultat de 2-0. El Terrassa s'ha retrobat amb la victòria després de 2 derrotes consecutives en guanyar per 2-0 al Valls en el partit que encetava la segona volta de la competició. Sense fer un gran joc, el conjunt de Juanjo García ha estat molt superior al seu rival i ha merescut un triomf que el torna a situar en la segona posició dins del grup de favorits pel play-off d'ascens.
Jaume Pasqual, als 11 minuts, ha perdonat davant el porter visitant, però poc després s'ha refet, culminant una gran jugada entre Adri Lledó i Salva amb una assistència mil·limètrica del lateral dret del Terrassa. L'1-0 ha donat tranquil·litat al joc local i Jaume ha pogut fer el segon, tot i que ha xutat molt forçat. Adri Lledó i Àlex Fernández ho han provat de lluny, però sense fortuna. Poc han canviat les coses en el segon temps. El domini continua sent del Terrassa davant d'un Valls inofensiu en atac. Però ni amb el reguitzell de canvis que ha fet Juanjo García, incloent el debut d'Ivan Agudo, arribava el gol de la tranquil·litat. Els visitants han ficat la por en el cos en el minut 89, en l'únic xut amb intenció de tot el partit, però la falta executada per Riqui ha marxat molt alta. Tot seguit ha arribat el 2-0, en una bona combinació entre Josu i Agudo, que ha finalitzat Albert López. Per mi, avui, el que era molt important era guanyar. Era guanyar perquè els jugadors portaven una pressió bestial a dintre. I se'ls nota, no volien la pilota, no volien generar ocasions. I avui, tot i que sí, és veritat que no hem generat moltes, el rival cap, sobretot a la segona part, però sí que m'ha agradat molt que quan teníem la pilota sí que la volíem. I això és molt important. Pel meu model de joc, per mi és molt important. Necessitaven guanyar perquè per ells també ha sigut molt dur veure's fora d'aquests quatre llocs. És molt complicat per als jugadors. Jo crec que la victòria s'anirà molt bé, han tornat a somriure al vestidor. Els tres punts serviran als jugadors del Terrassa per treure la pressió de sobre i passar millor la jornada de descans del proper cap de setmana. Centre Parroquial Sant Cristòbal sumava un punt i encara gràcies després d'empatar a casa en els darrers minuts davant la Pobla de Mafumet. El marcador d'1-1 fa que els d'Oliver Vallabriga segueixin invictes a casa. El Sant Cristòbal continua sense perdre a Can Anglada després de l'empat a 1 contra la Pobla de Mafumet. Just un repartiment de punts, tot i que una major efectivitat de cara a porteria hagués permès als d'Oliver Vallabriga sumar la cinquena victòria de la temporada. Els parroquials han sortit decidits pel triomf amb un tomb que portava molt perill per la banda esquerra i que a punt ha estat d'avançar el seu equip amb una centrada que Arguilaga quasi fica en la seva pròpia porteria. Els tarragonins han entrat a poc en el partit, primer amb un xut de Carlos Martínez que Adrien salva sota pals i després amb una falta d'Oribe que ha sortit lleugerament per sobre del travesser. L'inici del segon temps ha estat de domini local. S'ha reclamat un penal sobre Checho només començar i a la sortida d'un córner, Adri Ribas ha estat a punt de marcar. La resposta visitant ha arribat de les botes d'Oribe, que ha perdonat incomprensiblement. Les accions s'anaven succeint en les dues porteries i Guillem ha salvat amb una gran aturada un cop de cap de Damián Obispo. Poc després, Mario Cantí no ha estat encertat a l'hora d'engaltar un refús visitant. Quan semblava que el marcador ja no es moria, la Pobla s'ha avançat mitjançant Guillem Martínez, que ha aprofitat una centrada d'Arguilaga en el minut 83. Però el Sant Cristòbal ha cregut en les seves possibilitats i ha empatat. Checho ha penjat la pilota a l'àrea, Juanpi la pentinada i Mario Cantí ha posat la bota per fer l'1-1. En l'afegit, el davanter parroquial l'ha tingut el segon, però la seva vaselina, davant la sortida de Guillem, ha tocat per damunt del travesser. Después del gol ha parecido que nos hemos vuelto locos a por el gol. Si esta intensidad la hubiéramos mantenido a lo mejor en algunas acciones que el balón estaba por ahí y hemos tenido alguna duda, a lo mejor la hubiéramos marcado antes, pero bueno, aún así hemos empatado y en poco tiempo, en 4 o 5 minutos, hemos podido tener una muy clara para meterla. Pero bueno, al final, ya digo, estos chicos son fenomenales, hacen un trabajo fenomenal. Y hay que felicitarles porque cualquier otro equipo seguramente te marquen un gol así, te echas los brazos abajo y dejas de correr. Estos chicos no paran de correr y al final creen. Vamos a disfrutar de este punto, aunque nos parezca poco. El Sant Cristòbal, que es manté cinquè amb 16 punts, visita diumenge el Coela Muntanyesa. Una nova exposició a la Sala Montconill aprofundeix en la relació entre la vista i l'olfacte. La mostra està formada per mig centenar de peces del perfumista Ernesto Ventós, sord de naixement. L'exposició es pot visitar fins al 14 de març a la sala de la plaça Didó. Des d'aquest dissabte es pot visitar la Sala Montconill l'exposició Lentament una olor al fons de la teva mirada. La mostra, organitzada per l'Ajuntament, és una selecció de 48 obres de la col·lecció Olor Visual del perfumista Ernesto Ventós, mort recentment. Són pintures, escultures, fotografies i vídeos amb la característica comú de relacionar l'olfacte i la vista, dos sentits molt importants per Ventós, perfumista i sord de naixement.
Un dels principals atractius de l'exposició és que és la primera vegada que la Sala Montconill acull en una mateixa mostra les obres de tres artistes terrassencs com són Antoni Miralda, Francesc Abad i Pep Agut, referents de l'art contemporani de casa nostra. La diversitat d'estils de les peces exposades fa que visitants de tots els gustos i sensibilitats hi puguin trobar alguna cosa que els cridi l'atenció. Hi ha molta obra d'artistes que conec i que m'agraden i segueixo, i parla sobre els sentits, la mirada, l'olor, l'olfacte. En algunes peces es podria fer el tacte, però no podem tocar-les tampoc. És res, és interessant, és una bona col·lecció. Molt bona impressió, de primer cop d'ull, i bueno, hi ha peces bastant interessants i trobo que és una bona exposició, la veritat. Entre la fotografia digital i el que està una miqueta de... Sí, de diverses tècniques aplicades totes juntes, algunes. Bé, ens agrada. El recorregut per l'exposició està estructurat en quatre fases: visió negada i borrosa, visió del paisatge, visió de rostres i visió abstracta. Lentament, una olor al fons de la teva mirada es podrà visitar fins al 14 de març, de dimarts a dissabte, entre les 4 de la tarda i les 8 del vespre, i dissabtes i diumenges, entre les 11 del matí i les 2 del migdia. Després de la seva estrena a l'octubre a Barcelona, els terrassencs Carles Grau i Òscar Intente han portat per fi al Teatre Alegria de Terrassa Sobre la tirania, que ha exhaurit totes les localitats. L'obra defensa els valors de la democràcia a través dels principals conflictes del segle passat. Aquest dissabte al vespre, Terrassa Arts Escèniques ha estrenat la programació del 2021 amb la representació del monòleg Sobre la tirania al Teatre Alegria. Tot i que l'obra es va estrenar a l'Espai Brossa de Barcelona el passat mes d'octubre, és de factura 100% agarenca. Sobre l'escenari, l'actor terrassenc Òscar Intente i a la direcció, el també terrassenc Carles Grau. Tots dos, doncs, jugaven a casa per mostrar la seva feina a un públic que ara mateix només pot assistir als teatres de la ciutat a conseqüència del confinament municipal i que ha respost exhaurint totes les entrades per l'espectacle. Crec que el fet de que no puguin anar a altres municipis, no es pugui marxar a altres municipis a veure teatre pel tema del confinament municipal, potser és una de les coses que ajuden a que omplim, però crec que realment vull tenir la confiança que el que estem portant a escena són coses que ens interessen i és per això que la gent ve, i torno a dir, perquè aquí se sent segura. Sobre la tirania és una adaptació lliure de l'assaig amb el mateix títol que va publicar ara fa 4 anys l'escriptor i historiador estatunidenc Timothy Snyder, especialitzat en l'Holocaust i l'Europa de l'Est. El text defensa els valors de la democràcia a través d'un repàs pels principals conflictes del segle passat. Des del prosceni, el personatge d'Intente, el qual tant podria ser un conferenciant com un professor universitari, acompanya els espectadors per un recorregut històric i polític amb l'ajuda d'elements tan propis del segle XX com la projecció de transparències. I acabem amb música. Pere Miró i Marc Ferrer Trio van presentar divendres a la Jazz Cava el seu nou àlbum Insistim, un treball arranjat pel trio habitual del pianista Marc Ferrer, integrat per l'Olivier Roch a la bateria i en Pep Rius al contrabaix, juntament amb el so poderós del saxo de Pere Miró. Arranjaments enèrgics, amb l'exotisme del baríton i amb un nexe d'unió, fer un crit contra les injustícies i un clam per la llibertat. Amb ells acabem avui. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Que vagi bé. Molt bona nit.